El Centre Cívic Drassanes compleix 25 anys de vida. Va començar a funcionar com a un punt de reunió de veïns i associacions del Raval. Era una reivindicació del barri, no? De tot d'entitats que començaven a sortir, que era una època molt, molt viva i que era, pues, que es necessitava com a centre cívic per joves, per casal infantil. Tot i que quan es va inaugurar no ho va fer dins d'una especialització, des dels inicis va quedar clar que les arts, i en particular el teatre, centrarien part de la programació del centre. En l'any 92 que es feia un cicle de circ, un cicle de teatre, bueno, i va començar d'aquesta manera, no? I mica a mica, sense voler, pues, grups que venien i ens demanaven més sales, mica a mica es van apropiar les sales, pues, posant parquet, posant, solucionant els problemes tècnics de la sala d'actes. Més d'un centenar de companyies van passar el 2015 per aquest equipament i per això el repte de futur és adaptar l'espai per poder donar cabuda a tota la demanda artística.